Emporta't amb La Vanguardia un joc de llençol 100% cotó per cala. Disseny exclusiu de tacte suau i agradable, fàcils de planxar i a un preu de somni. Aquest diumenge a La Cartilla i aconsegueix el joc de llençols individuals per 29,95 € o el de matrimoni per 39,95 €. Només amb La Vanguardia.